Comissions Obreres som un sindicat de classe i per això defensem el dret de tots i totes els treballadors. Proposem, negociem, ens mobilitzem i arribem a acords per millorar les condicions laborals. Som el primer sindicat a la Diputació de Barcelona, així com el conjunt de les administracions públiques catalanes i espanyoles, i ho som gràcies a la vostra confiança. Però no ens quedem aquí. Tenim per endavant nous temps i també nous reptes, com la compensació econòmica per als col·lectius amb presencialitat o un aplicatiu per a les borses de treball. Seguirem treballant per la implantació de la carrera professional, així com cercar solucions a una prejubilació anticipada. Per tot això, i amb el vostre suport, tenim el poder de canviar les coses, el poder de canviar-ho tot. Aquest mandat ha vingut marcat per la pandèmia. Des de les comissions obreres hem estat al vostre costat, prioritzant en tot moment la protecció de la vostra salut. Per això vam signar un protocol d'actuació davant la Covid-19, sumant mesures de protecció per als col·lectius presencials i fomentant el treball en remot per als col·lectius no presencials. Però no ens hem quedat aquí. Hem negociat i signat un acord de teletreball pioner a tota l'administració pública. I seguim reclamant la compensació econòmica pel teletreball. Tenim el poder de canviar les coses. Hem negociat amb l'Estat l'increment retributiu del 9,8% per tots els empleats i empleades públiques. Hem pogut negociar també la jubilació parcial per personal funcionari. Estem també negociant o hem negociat la jornada de 4 dies laborals per als funcionaris i fins i tot, mitjançant la norma de la Llei de Funció Pública de l'Administració General de l'Estat, hem donat garanties per la futura carrera professional a la Diputació de Barcelona. També, gràcies a comissions, hem negociat un acord d'estabilització del personal interí, un acord que ha sigut col·lectiu, gratuït i per tothom. Tot això ho hem aconseguit gràcies al teu suport. Tenim per endavant nous temps, nous reptes. Comptem amb tu. Company, companya, comptem amb tu. Vota Comissions Obreres. Vota Comissions Obreres. El poder de canviar-ho tot.